Ona Rocamora va ser una esquiadora de competició amb una prometedora carrera per endavant. Fins i tot va ser representant de l'equip espanyol en els Jocs Olímpics de la Joventut de l'any 2011. Amb tot, va deixar l'alta competició només 3 anys després per centrar-se en els estudis i ha pogut complir el seu somni de guanyar-se la vida a la neu fent de professora d'esquí a Baqueira Baret.